Hola, soc el Sergi Barrios, alumne de segon de batxillerat de l'Escola Pedro Navaraguer i el meu TDR es titula Paqueteria i furgonetes elèctriques, un futur possible. En el meu treball estudio la rendibilitat d'utilitzar furgonetes elèctriques en una empresa de paqueteria. És a dir, si les furgonetes que es fan servir per repartir podrien ser elèctriques en comptes d'utilitzar combustibles fòssils. Per demostrar-ho, he dividit el meu treball en dues parts, una vessant més matemàtica i una altra més econòmica, on, utilitzant dades reals d'una empresa de paqueteria de la província de Lleida, he comprovat si es podien fer servir les furgonetes elèctriques i si són rendibles econòmicament. En la primera part d'aquest procés, explico la creació pas a pas d'un programa informàtic que permet trobar el recorregut òptim de cadascuna de les rutes de l'empresa. La forma en què això funciona és a través dels grafs. Els grafs són elements matemàtics formats per nodes que poden o no estar units per arestes. Un graf pot representar qualsevol cosa, com per exemple una sèrie de pobles i les carreteres que els uneixen. Per tant, al programa el que se li fa és donar-li les ubicacions que volem recórrer en forma de graf i aquest aplicarà un algoritme perquè trobi la ruta més curta per recórrer-los tots. Gràcies al programa hem pogut comprovar que les dues terceres parts de les rutes de l'empresa es podrien fer amb furgonetes elèctriques, ja que la seva autonomia sí és suficient per realitzar-les i completar-les. Per tant, sabent això, passem a la part final del meu treball, en què estudio si les empreses podrien obtenir beneficis d'utilitzar furgonetes elèctriques. Per fer-ho, he realitzat una anàlisi econòmica on comparo les despeses que tindrien mantenir les furgonetes dièsel que té actualment l'empresa en comparació amb comprar noves furgonetes elèctriques. Després de veure tant despeses diàries com fixes de compra, he vist que el total de temps que tardarien en recuperar aquesta inversió seria de 13 anys, fet que la fa totalment inviable per l'empresa. En conclusió, tot i que les furgonetes elèctriques siguin una tecnologia del futur, encara han de succeir molts canvis perquè les empreses es puguin plantejar de fer el canvi de combustible a elèctric. Resumint, en aquest treball de recerca he aconseguit ajuntar les meves branques d'estudi preferides, com són les matemàtiques, l'economia i l'informàtica, per crear una eina d'utilitat per a una empresa, a més d'estudiar l'aplicabilitat d'una inversió en un cas real. Espero que us hagi agradat.